llavors el que sí farà falta... El nostre combat pel futur de la llengua no s'aturarà mai. Volem la independència per més justícia social. Volem la independència perquè volem aprofundir en la llengua i en la cultura. Volem la independència perquè volem un país més sostenible. Volem la independència perquè volem gestionar més i millor la diversitat. Volem la independència per construir un país millor, un país de futur. La gent que diu que és bilingüe, igualment. Un boig amic però a la vegada molt valent ens sorprenia amb la notícia d'un esdeveniment, anunciava que cantaria i no ho fem pas tan malament en un concurs de sants al barri. Què estem? Els Tres Cadells. Nosaltres en riguérem i seguirem comentant lo fantàstic que seria compartir tots junts. Les ferides fan nosa, xavals sense escuts, van caminant per la cresta. visc als costats, s'haurà de caminar recte o no, prefereixo oscil·lar i no seguir la resta. Pensa en Que es foca! Que fas una mira perquè mai pares a córrer. Els nostres fan les guiris que passa l'hora a la sorra. Doctora, doctora, tenim complexos i gol. Estem contínuament amunt i avall. Quan la vida puta corre, la culpa és el temps. El barri casa dia sembla la cursa del Corte Inglés. Els corrents per la feina, els estudis de finalment. I els únics que no corren són els lladres del govern. la casa de Sants.